holy name, bless his name. Oh, oh, bless his holy name, bless his name. Alone, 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 alone. Oh. Com veus el cor? Molt bé, molt divertit, molt bon ambient, ràpidament amb molta il·lusió. I havies cantat ja algun cor o...? Divertit i molt bé, que disfrutem molt tots. És el primer cop que cantes en un cor? No, vaig cantar fa molts anys quan estudiava la carrera i ara torno una altra vegada. O sigui, és una bona experiència, no? Sí, molt bona. Va, i vosaltres? Molt bé.
Bueno, i com veieu el cor? Molt bé, una progressió bestial. Som un grup de gent que per circumstàncies vitals o per circumstàncies de la vida tenim unes ganes de cantar i de presentar impressionants. Anem millorant i sona cada cop més guai. Estem una mica nerviosos. Realment m'ha costat moltíssim arribar fins aquí, però estic molt i molt orgullós, perquè la gent, bé, vam començar de zero, quasi, des de febrer-març, i 7 mesos de feina. I crec que, a més, aquest concert sortirà guapo. Si voleu posar-vos drets, com és l'última, ens posem drets.